I el Tenis Taula pren ara el protagonisme aquí al programa de l'esport. Avui ens acompanyen l'Àngel Carrion i l'Àlex Bocanegra del Club de Tenis Taula de Badalona. Molt bonic. bona nit. Molt bonic. bona nit. També ens acompanya, evidentment, en Ferran Vinaixa. Ferran, molt bona nit. Bona nit. Parlarem amb els nostres convidats, parlarem de moltes coses, però primer de tot hem de parlar d'aquest Open obert d'aficionats que es va salvar aquest cap de setmana. Ferran, dotzena edició d'aquest Open del Tenis Taula Badalona és per aficionats, i tot i que sembli un, un torneig molt lúdic, no ho és tant, està força organitzat, perquè realment s'hi presenten jugadors de totes les categories, de totes les edats, però fan un circuit, o sigui, no és una cosa puntual aquí a Badalona, sinó que durant l'any van jugant diferents partits, fins i tot eh, hi ha una espècie de grans slams cada tres mesos, de cara a poder pujar de categoria, podríem dir, no? cada jugador té una, un número d'estrelles, i això marca qui juga contra qui. Per tant, un fi de festa, podríem dir, no ha acabat la temporada del tot, Toni, però sí que ja comença a haver aquests tornejos de cara ja a anar cap tant gent també pel món del tenis taula. Anem a veure, anem veient les imatges d'aquest torneig que es va produir aquest cap de setmana i Àngel, el primer que et diria més un, un torneig d'aficionats. Eh, per què? Per què es celebra un torneig d'aficionats? Bueno. Sí O sigui, quin, quin sentit té? Més social? més Realment eh, es veuen jugadors que puguin acabar jugant o no? Com va això? Sí, aviam, aquest tipus de tornejos sempre s'han anat fent de, en els darrers anys perquè és una manera de fer que la gent del carrer, que juga a casa, que juga amb la família, a les taules que hi ha al carrer, d'alguna manera puguin, puguin passar a un altre nivell. ¿vale? Llavors juguin en un entorn diferent, on, on tinguin unes taules millors, una il·luminació millor, puguin jugar amb gent diferent i d'alguna manera es vagin introduint i vagin agafant una miqueta el, el gustillo a jugar a aquest esport. Àlex, realment, de la, gent de, de la gent que es veu que venen aquí aficionats, no? la gent que ens deia ara, Àngel, que juguen a casa, hi ha jugadors que dius, ostres, eh, aquest podria arribar a competir de forma federada. Sí, sí, clar, evidentment. El, justament jo fa quatre anys vaig arribar d'aquesta manera al Club Tenista de Badalona. Vull dir, em vaig apuntar a un Open d'aquests i vaig parlar amb el Marc i vaig acabar jugant, apuntant-me al club per això, a aquest Open. Si no, no estaria jugant al club. Mira que, que bé que li van al club, no?, sí. que crea aquest Open. No, d'aquests són les, les opinions dels convidats que tenim aquí, però en tenim més, evidentment, d'aquest Open. Amb això del ping-pong per a tothom hi ha una sèrie de, d'estrelles que li donen categories i a mesura que vas participant en aquestes, aquestes competicions vas aconseguint estrelles a mesura que vas guanyant partits o, o que vas participant. I aleshores eh, hi, ha, hi ha, des de cinc estrelles o sigui fins a, fins a una. Eh? Que en aquest cas sóc jo. <laughs> sí que... I bueno, bé, més que res per divertir-se en el tema del ping-pong i que tothom hi agafi ganes. <laughs> jo he començat amb aquest nivell, mmm, sobretot és, és, molt bàsic per el que estic veient i després hi ha ja a partir de, de dos, tres, eh, tres i cinc estrelles que, que, que són més competitius i, fa molt, molt de temps que estan amb, el, amb, el, amb aquest tipus de competició i ja sé, els not, o sigui, eh, els més, amb més, eh, mira, més experiència. Jo llevo com uns 5 o 6 anys jugant i cada fin de setmana te puede tocar Eh, club Hospitales, Club Badalona, la Federación Catalana de Tenis de Mesa en, en Sarriá, en Sabadell, en Tarrasa, esto va, bueno, eh, a través de la web lo vas mirando y, y vas viendo en, que, en qué club mmm, toca y, y vas a jugar por libre y puntuando. Más la gente nueva que también se va incorporando, que le va gustando y le se va incorporando, pero casi siempre jugando y también en tu categoría. Es decir... Como te he dicho, de una a cinco estrellas. Ahora yo estoy en la categoría de cinco estrellas, me he tirado en la categoría de cuatro estrellas tres años, es decir, no es fácil subir. Y bueno, cada, eh, cada uno juega en su categoría, con lo cual no hay tampoco desequilibrios tampoco, no juega uno con, con una de cinco estrellas. Hanema a das presa, parquema, que esta parme es lúdica, de momento y hanema a parlar de la compartición propiamente, y sobre todo de que primer equip. el club de tenis taula de Badalona, que tant hem parlat durant aquesta temporada, perquè ha signat una campanya excepcional i on el somni de l'ascens s'ha acabat a la darrera etapa, perquè ha sigut realment, Àngel, a la darrera etapa. Recordem que el club de tenis taula, el primer equip, juga, en diríem, a la primera divisió, en diríem, la, la categoria de bronze estatal, i estava per aquest ascens a la categoria de plata. Àngel, què ha faltat al final per aconseguir aquest ascens? Doncs realment ha faltat res, ha faltat aquell punt de sort en els darrers sortejos, perquè en, el, en la fase d'ascens cada partit sortejava el teu rival. Llavors eh, tenim un 50% de, que ens toqués un equip de Madrid o un equip, de, de, un equip català, que és el Falcons de Sabadell, i l'equip de Madrid era bastant assequible, si haguéssim hagut de jugar contra ells segurament segurament els haguéssim guanyat i haguéssim pogut pujar. I ah, per contra ens va tocar contra el Falcons i tenir un equip molt, molt bo. Un equip bo de Divisió Honor, vull dir, era pràcticament impossible guanyar. Ens vam quedar a les portes. Tot i així, la valoració que es fa, perquè a vegades, clar... Eh... eh dius, no, és, és molt positiu haver arribat a lluitar per l'essència, però igual l'objectiu era pujar, acabar pujant, per tant, la valoració final no és positiva des del club de tenis taula, com valoreu la, la temporada d'aquest primer equip? Ha sigut una temporada molt bona, molt bona. En un principi l'objectiu era mantenir-nos, estar allà, eh, no patir, vale? i a poc a poc hem anat veient que podíem anar pujant, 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 eh, de, vull dir, de, de posicions, i al final ens hem vist que anàvem a la fase, que, que podíem quedar a tercers i podíem anar a la fase, clar, era... Algú nou per nosaltres i algú inesperat. Molt bo, la veritat que ha sigut un any molt bo. Un dels artífecs d'aquest any tan bo ha estat, sobretot, Ferran, n'hem parlat sovint, però recalcarem una altra vegada, és Pere Navarro. Sí, realment, un jugador que ja, ja ens n'havíem en parlat en anys anteriors, que estava en categories molt elevades, que aquest any, com altres han fet altres anteriorment, com Nolis, per exemple, que tornen al club per intentar posar el seu gra de sorra a aquest equip, i ho va fer en una temporada molt important, i on Pere Navarra ha sigut decisiu. També és veritat que molts, ell juga també a França i el fet de que jugués a França en moltes jornades l'Àngel i companyia s'han tingut que espavilar perquè en Pere no hi era i els partits s'havien de seguir guanyant. Tot i així ho han fet, evidentment. L'Àngel Carrion, doncs, que comparteix aquest primer equip amb en Pere. Àngel, no sé si és adaptar-se a un jugador de tant al nivell eh, que algunes, alguns partits es baixen, no sé si és molt fàcil o no, no sé si es crea realment una dependència i quan falla ell es nota molt. Eh, bé, realment pot semblar-ho, però no ha estat del tot. Eh? O sigui, hem tingut un equip bastant equilibrat. Sí que és veritat que el Pere, el seu nivell està molt per sobre i són dos punts pràcticament assegurats. Però per contra també, eh, a les ser equilibrats, eh, si un fallava l'altre podia puntuar i d'aquesta manera, al final, amb els ànims i, i jugant entre nosaltres, eh, vale, hem aconseguit guanyar molts partits sense ell. Clar que és veritat que si el tens allà és un seguro de vida i són dos punts que has de fer, però també pot ser contraproduent perquè pots confiar-te, vale? pots confiar-te en que ell puntui i pensar, bueno, en un partidet o dos, com a molt, si anem al doble, segurament ho traiem i hem perdut algun partit on ha jugat en Pere. L'Àlex Negra no es juga en el primer equip, però sí que es juga en el segon i, a més a més, és entrenador dels, eh, del, del Club de Tenis Taula de Badalona, de la part de la formació. A més a més, un altre dels equips, i per això ara introduïm, perquè un altre de les sorpreses, diguem-ho així, en aquest primer equip aquest any, ha sigut l'Adrià Fernández, que és un dels joves que ha sortit de la formació del, del club. I, Àlex, eh, què té Què té d'especial de l'Adrià, no? per poder fer-se un lloc en un equip com ara ens deia l'Àngel tan, tan potent, no? un equip que ha aconseguit coses tan grans. Què té d'especial? Bueno, jo crec que el de l'Adrià ja és una mica el talent. Vull dir, és un noi que quan va arribar al club el Marc el va pujar a poc a poc i bueno, va veure que tenia talent, va explotar-lo i gràcies a això ha pogut entrar al car. Ah, a més a més és l'acadèmia, està el car de Sant Cugat sí. també, Quina confiança dona el club tenir un, un jugador o saber que s'ha format un jugador que ha acabat fins i tot a l'elit o que està candidat a l'elit en el cas de Sant Bueno, Sant és una motivació pels nanos que venen per darrere. Per darrere perdó. Uh, I bueno, és clar, els nanos quan veuen que un noi del club ha arribat a, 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 al centre Gran Riment pues, diuen, hòstia, per què no puc arribar jo també? I és una motivació pels nanos. Era, era complicat també combinar, Àngel. Tu estàs una mica com el mig, no? Però combinar amb Pere Navarro, la veterania, el saber fer amb la joventut d'Adrià o per contra és una cosa que es retroalimenta? Eh, no ha sigut gens difícil, eh? No ha sigut gens difícil perquè a més pensa que ens coneixem tots molt. el Pere entrena molt amb, amb l'Adrià, entrena bastant, el coneix, el coneix des de, des de fa anys. Tots ens coneixem, excepte el Jordi que ha sigut la novetat d'aquest any, eh, tots ens coneixem. Llavors és bo perquè l'Adrià sempre ha estat acostumat a tenir algú millor que l'ha estat ajudant, que li ha, que li ha anat... Eh, l'ha anat dirigint una miqueta i aquest paper l'ha fet en Pere bastant en els, en els equips, amb les seves recomanacions, amb, amb saber-lo guiar una miqueta per aconseguir treure partits. Llavors ha sigut bastant fàcil. Anem a parlar ara pròpia de planter. Un de, el màxim exponent és el que estem dient, l'Adrià. Uh, eh, L'Àlex treballa molt de prop amb tot el planter. Àlex, què s'està fent tan bé ara mateix dintre el, el club de tenis de la Badalona per arribar a treure jugadors que poden jugar i poden jugar amb, amb condicions en el primer equip d'aquesta manera, no? Què, què s'està fent també amb el planter? Bueno, sobretot treballar pas a pas, que és important no anar molt ràpid perquè si no els nanos es cremen i, i que els agradi, sobretot, enganxar-los a l'esport, perquè si no els enganxem és més complicat i per això anem a poc a poc, sobretot, i pas a pas, com he dit. Tot i que els jugadors deixin de ser eh, part de la política de formació, que ja passin a ser del primer equip, segueixen vinculats al sí, club? Sí, sí, clar, per exemple, l'Adrià quan surt del Carles Divendres ve una estona... El club va entrenar amb els nanos per explicar-los coses també de què fallar i, i bueno, ajudar-los i jugar partides amb ells a vegades per veure que, que el nivell al que poden arribar en algun moment. Per tant, és important, suposo si que un jugador eh, del primer equip no us, de, no us de desvincular del tot, no? del plan T. Exacte, ah. sí, és el millor. Sí, sí. No, és, és bo perquè si tens un jugador que està fora, que no s'implica una miqueta, ah. d'alguna manera és com un fitxatge. Això s'ha vist molt eh, en els equips, que es fitxen figures, jugadors molt bons que són estrangers, i l'únic que fan és anar als partits a jugar, a fer els seus puntets i cap a casa. Llavors, no és el que volem, no és el que volem. I l'Adrià ho fa molt bé, això. Déu-n'hi-do. I a més a més, Ferran, també estem parlant de l'Adrià, estem parlant del planter, però a més a més comencen a arribar també eh, medalles eh, i reconeixements en el tenis taula femení, en l'apartat femení, cosa que fins ara eh, no havia passat. Exacte, hem anat veient que tot el planter, en general gairebé totes les categories, ara hi ha molts campionats de Catalunya i setmana rere setmana van aconseguir medalles i el que va cridar una mica l'atenció van ser les medalles que van aconseguir Esparreguera, tant la, Mar la Mariona Vax com la Marina Bueno, eh, dos noies joves de, de categories inferiors, que van fer uns bons tornejos i van aconseguir... Les medalles primer per elles mateixes, però sobretot eren les, ens vam adonar no? les primeres medalles femenines del club, per tant, ehm, ja ho vam comentar l'Open Benjamí, que va passar fa uns mesos, que al quadre femení cada cop hi havia més presència, i això és destacable en aquest esport, perquè costa molt enganxar també a les nenes joves, i és una bona senyal que es aconsegueixin aquestes primeres medalles també, com dèiem, per donar exemple a la resta del club, no? De, que les noies a, al tristaula també tenen un espai i que poden arribar ben lluny. Per equips, vam quedar terceres, individuals vaig quedar vuitens, la meva companya va quedar a segona i per dobles vam quedar a segones també. Àlex, ara ens les mirau i, i si us dibuixava els dos un somriure. Eh, important també que rebin aquest reconeixement, aquestes jugadores? Clar, sí, sí, molt important. Són les primeres noies que tenim que aconsegueixen medalles i treballem sobretot bastant amb elles i sí, sí, és molt important i molt contents amb elles. Ah, això, heu vist que hagi cridat també l'atenció de, de més nenes? És a dir, que el fet de trobar-se que, que hi ha resultats competitius crida més a, a l'afició o no? Bueno, sí, van preguntant. Nenes van venir amb els pares i van preguntant i proven a vegades i no s'acaben d'enganxar però venen més nenes, sí, ara últimament i, i bueno, a veure si enganxem alguna més també perquè s'apunti. L'Àlex deia, més entrenador, també és eh, jugador del segon equip. Un segon equip que hi ha una figura, un personatge que ja n'hem parlat abastament, que és l'Alberto Ciabane, que està classificat o participarà en els Jocs Paralímpics de, de Rio de Janeiro. Àlex, això de compartir equip amb un, amb un esportista olímpic fa, fa por o no? Bueno, sí, una mica. <laughs> Sí, sí, és un company excepcional, vull dir, hem passat una temporada molt bona, hem salvat l'equip, que era l'objectiu, i sí, amb l'Alberto, perfecte. Sí, sí. I l'altre és, eh, dèiem, és ara tenim l'equip B, no? aquest equip B que, amb un jugador com el Seoane, teniu contacte també amb el B? Igual que estem amb, les categories de formació, amb l'Alberto Seoane, i amb l'equip vell també hi teniu contacte, el primer equip? I tant, i tant, i tant. Sí, sí, a vegades coincidim inclús, eh, ells venen a veure'ns, nosaltres també, si, si no juguem de jugar a l'hora. A vegades juguem a la sala, tot i que no tenim molt d'espai, juguem a l'hora i ens podem animar entre nosaltres. I sí, sí, entrenem entre nosaltres, a veure l'Alberto i l'Adriano, perquè estan al cart, tant un com l'altre, però entre nosaltres sempre, sempre estem junts i, i inclús hem, hem col·laborat amb ells, eh, o sigui, he pogut jugar a segona els primers partits, una miqueta per, per fer un cop de mà i llavors sempre, el que dic, sempre tenim, tenim contacte entre nosaltres. Vale, I ara, ja per acabar el tema del tenis taula, el primer que se'ns planteja és si aquest any l'objectiu era la permanència i pràcticament s'aconsegueix l'ascens del primer equip, l'any que ve l'objectiu ha de canviar, l'any que ve es, us plantegeu de sortir dient val, la permanència ja sabem que la podem aconseguir, anem a per cotes més altes? Ens agradaria molt, la veritat, però encara no sabem res. Tot dependrà de, de, de qui pugui jugar, de, de què passi amb els sponsors, que això és importantíssim i és un, és un problema en el tenis taula, els sponsors Al final són els calés i, i tant, ens encantaria pujar, clar que sí, però farem el que puguem. Si no podem assumir-ho, haurem d'anar a la permanència i el que hi ha. Sí, <laughs> És el que hi ha. Àngel, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Àlex, moltes gràcies també, moltes felicitats per la feina que feu amb els més menuts. Nosaltres aparquem un moment al tenis taula, no els deixem marxar perquè ens queden un parell de punts del poliesportiu.